Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Bé, avui ens trobem aquí a la plaça Melcior Montero, un dels exemples del que volem fer el nucli antic, no? Aquest esponjament que tots en parlem, es tracta d'això, entre illes de cases poder trobar espais on hi hagi verd, on hi hagi llocs de passeig, lloc de descans, d'ombra i de joc infantil. Això ho volem fer al llarg de tot el nucli antic, amb diferents ubicacions, i a més ho hem de fer millor del que ho tenim ara. Precisament en aquesta plaça el que nosaltres proposem és una reforma integral on els espais siguin molt més amables, on la gent pugui passejar, pugui estar sota de les zones d'ombra, sota dels arbres i, en definitiva, on hi hagi més vida, on es dinamitzin els locals que estan buits al voltant de la plaça, i pugui haver terrasses, i pugui haver moviment, i que això s'extengui a la resta del nucli antic.